Muy bé. Un grapat d'entitats socials, culturals, de base, sindicals i polítiques ens hem alçat per dir mai més. Mai més perquè rebutgem el terror, ja sigui aquí o sigui arreu. Rebutgem el terror a El Caire, a Ankara, a Suruç, a París o a Tunis. I rebutgem també les respostes violentes per qui vol trencar la cohesió social. No permetrem que en el nostre nom s'iniciï una nova guerra. No callarem davant del bombardeig. No acceptarem cap retallada de les nostres llibertats. I no permetrem que es limiti el dret d'asil ni que restringeixi l'acollida de les persones refugiades. I no callarem davant la proliferació de discursos xenòfobs, islamòfobs, racistes i feixistes. Per això us convoquem a totes i a tots, per la pau, la llibertat, la igualtat, la fraternitat, la solidaritat, la justícia global i la laïcitat. Hem decidit sortir al carrer a dir mai més. Dissabte, 28 de novembre, a les 5 de la tarda a Barcelona, totes i tots tenim una cita amb nosaltres mateixos i els valors que defensem. Dissabte esteu convocats totes i tots a dir mai més.